Sigueu benvinguts a l'Ungeu Renai. És un plaer, de veritat. Això sempre són petites coses que sempre són. L'edifici és un plaer, la sala tan plena. De veritat és que és un plaer i un goig per a nosaltres donar-vos la benvinguda al Museu Renai, un aquest espai que de vegades tendeix a ser infrautilitzat a mesura de les nostres possibilitats. És un plaer un dia com avui, de recital de poemes del llibre Itàlia de Josep Renai, siguem tots aquí i hi hagi tanta gent. Evidentment, agrair a la família Vergés Renai aquí presents. I una petita sorpresa de moda de prefaci de l'acte. Jo no surto a recitar cap poema del llibre, sinó que us venim una mica a explicar l'origen d'aquest quadre. Aquest quadre que està aquí dalt d'aquesta palalla, que està a sobre del vell del mal. És una donació que molt amablement i de manera altruista i de manera fantàstica ens ha fet la família Vergés Renai. I què tenim per ensenyar-vos-ho a tots vosaltres? És un autorretrat, si us hi fixeu, està a l'entrada, serigrafiat a la porta d'entrada del museu. És un autorretrat, és de 1929, i és una donació que ens ha fet la família Vergés Renai. Després d'haver iniciat uns contactes que van fructificar fa uns mesos, que ja van venir a veure, que els hi van ensenyar al Museu Renai, els vam ensenyar tot el patrimoni, tot el que ens arribem a estimar a Josep Renai, els pretencs. I després, a partir d'aquests contactes i d'aquestes converses, ha acabat fructificant aquí. Evidentment, en el paper que em pertoca com a alcalde de la vila, donar-los les gràcies per la donació que han fet al fons del Museu Renai i que passa a formar part del patrimoni de la nostra vila. Sense més dilacions, d'on pas a la família Vergés Renai, a la Marcela pujarà a dir-nos unes paraules. Moltes gràcies i que disfruteu molt del recital de poemes. Bona nit. Amb un museu petit, les nostres ganes, les nostres ambicions són molt grans.
Avui mateix ha vingut a visitar-nos el director general del Patrimoni del Departament de Cultura de la Generalitat. Li hem explicat tot el que volem fer i tots els reptes que tenim per davant, entre els quals hi ha la gestió d'aquest museu, hi ha també la rehabilitació del nucli històric, amb la voluntat de vincular una cosa amb l'altra. Som petits, però som ambiciosos i tenim un gran potencial. Tenim una gran història, de la qual aquest museu és un exemple, de la qual l'Aragall és una peça clau, i estem disposats doncs, a reivindicar-la i a fer-nos valer i que tothom sàpiga qui som i sobretot on volem anar. Sense més, us dono les gràcies per ser aquí i que passeu un bon vespre. Segur que us agradarà molt i ens ho passarem molt bé. Gràcies. Bon vespre. Alcalde, regidors, família de Vergés de Gai, amics i amigues, permeteu-me abans que res que com a director del museu reiteri públicament la donació d'aquesta pintura en nom, en aquest cas, del museu. Es tracta d'un oli nouet del seu alcalde de 1929. És un oli sobre un oli sobre fusta, pintat a breda, en un moment que Josep Aragall s'havia retirat dels cercles artístics, dels cercles professionals, i que s'estava dedicant exclusivament a la ceràmica. M'agrada veure en directe aquesta obra perquè demostra que l'any 1929, quan estava una mica retirat doncs dels cercles barcelonins, moltes vegades s'ha dit que quan Aragall arriba a Breda la seva carrera davalla. I aquesta lectura ens demostra que no és així. Que quan ja portava uns quants anys retirat a Breda i dedicat a la ceràmica, la seva pintura encara era doncs, d'una qualitat indiscutible. Bé, dit això, anem el que el recital d'avui. Dir-vos que el mes de gener de 1917 Josep Aragall tornava d'un viatge a Itàlia de gairebé un any. Gràcies a una beca d'estudis concedida per l'Ajuntament de Barcelona, l'artista va fer estada a les ciutats de Gènova, Pisa, Florència, Siena, Orvieto, Gaeta, Nàpols, Pompeia, Roma, Assís, Perugia i Arezzo. L'impacte d'aquest viatge, tots ho sabeu, va ser tan fort, tan important, que va provocar un canvi d'orientació artística imminent. Però les sensacions rebudes durant el viatge no només es van fer evidents en la seva pintura, en els seus dibuixos, en la seva ceràmica, en els articles que publicava la premsa, sinó que també van quedar recollides en un llibre de poemes. Un llibre de poemes publicat en l'any 1918 que Aragall va titular Itàlia. És en aquest llibre de poemes on Aragall assegura que Itàlia ha partit la seva vida en dues. I és als versos d'Itàlia on afloren les emocions i les reaccions més recents, més directes, i on s'expressen i ja reafirmen també les pròpies conviccions estètiques i ideològiques. El llibre d'Itàlia es divideix en dues parts. La primera part està formada per 17 poemes dedicats principalment a les ciutats que l'artista havia visitat. Els poemes d'aquesta primera part són una exaltació a la bellesa del paisatge, d'una banda, i un elogi permanent al patrimoni artístic de cada ciutat que visita. Poema rere poema, la natura i l'arquitectura es fusionen en
un joc de formes, d'aromes i colors que l'artista queda servit i que contagia el lector en un desig de viure i sentir també totes aquestes sensacions. Podríem dir que els versos de Josep Aragany van dibuixant la fosomia del paisatge amb els rius, les valls, les vinyes o les flors que conviuen amb les pedres mil·lenàries, amb les pedres d'aquest patrimoni que s'alcen immortals com un símbol d'un llegat exemplar. I tal és, sobretot, un llibre carregat d'ideologia, més enllà de l'exaltació poètica, de la bellesa i la retòrica nostàlgia de cada indret, Aragany vehicula l'exemplaritat del patrimoni artístic italià per reformar la condició d'immortalitat del classicisme com un model estètic que ha de continuar present i vivent. Aquesta voluntat d'eternitat es manifesta en molts dels poemes que avui sentireu. Així, cada poema esdevé un missatge, una consigna, una fórmula d'adoctrinament que emergeix subtilment darrere del lirisme dels versos com una eina combativa que ha de deixar ben assentats els criteris estètics i ideològics de l'artista. 9 d'aquests 17 poemes d'aquesta primera part seran recitats avui aquí. Són Assisi, Itàlia, Nàpols, Oració a Florència, Orvieto, Pisa, Pompeia, Roma i Quirón. La segona part del llibre està formada per 11 poemes i en aquest segon bloc, més introspectiu, els poemes desvetllen les emocions i els sentiments més íntims i també els dubtes i els reptes que l'artista s'ha plantejat a partir d'aquesta experiència que l'ha trasbalsat. Aragany és evident un trencament irreconciliable amb el passat i comença a qüestionar-se fins i tot alguns trets definitoris del seu tarannà. En aquests versos, Aragany, per tant, ens retrata el seu paisatge interior i es desmarca, el que deia la primera part, doncs, d'aquest paisatge d'Itàlia. Els versos que hem seleccionat per aquesta segona part són l'ideal, abril, la cançó del ventall i la llàgrima. En el seu temps, el llibre de poemes d'Itàlia va tenir una bona acceptació. La crítica li va ser favorable. Josep Llorenç Artigas, en un article publicat el mes de maig de 1919 a la pàgina artística de La Veu, es referia a Aragany com una mena d'icona de l'italianisme cultural. Ens deia, és el mateix esprit, la mateixa poesia dels seus dibuixos feta a vers. És aquella mateixa Itàlia, aquell mateix renaixement encarnat en els nostres dies i fet vida nostra. Esperem que la percepció de la crítica de 1919 s'arribi del tot amb el vostre criteri després de sentir la colla de rapsodes de les diferents que ens recitaran els versos que hem triat per l'ocasió. Els rapsodes estan acompanyats per la música i les veus del taller de músics de Breda i tot seguit a Jaume Fogueroles, que és l'ànim del grup, ens farà 5 cèntims de com anirà aquesta posada en escena. Espero que gaudiu d'aquesta ballada literària, sempre amb el record de Josep Aragany, que avui tenim immortalitzat amb aquest magnífic autoretrat que ens ha donat la família Vergés Aragany i que ens acompanyarà durant tot el passat. Moltes gràcies. Bon vespre. Agafo aquest micro perquè és quan xiu cal el punt de vista.
que heu col·laborat aquí, si aquí. Som un primer de vegades, ens dediquem a fer que els actes públics doncs, tinguin certes popularitats. I avui doncs, tenim un repte important perquè fer un recital de poemes és una qüestió complicada i, com ha dit en Xavi, hi hem afegit coses per distreure una mica l'atenció realment de l'important, que és l'obra d'aquest senyor. Per això el que hem de fer és escoltar-ho, veure-ho i viure-ho i sobretot pensar què estava pensant Josep Aragai quan anava escrivint cada moment dels que hi ha en un llibre fascinant. M'agradaria doncs, que hi anéssim per feina, m'agradaria doncs, que rebéssim un calorós aplaudiment a les persones i músics que ens acompanyaran en aquest vespre, en aquest recital. Endavant, sisplau! Que has trobat natura heroica.
combat, fúria estoica per la pròpia redempció, que has trobat com a enemiga per combatre la quietud, la pròpia ànima envilida per l'orgull que tots acull. Blanca Assisi de la Hongria, la pàtria de Sant Francesc, què tens a la fesomia del seu rostre principesc, la més pura melangia, de tan alta bonomia que guareixes de l'orgull. Pensa en mi que et beneïa mentre era el teu recull. Blanca Assisi de la Hongria, cura la meva. Bruta i juganera, la ciutat de l'Aldarull.
Oh, lectora, torno al fum. A la mar hi ha una festa com cap més de resplendent, però a la terra no li resta res de tal encantament. És Roma, Bordotive, senyint a l'aigua mansa,
parada a cada riba veient-la com avança, i dalt de les set pomes mengeu la quietud, com si de veure's vella estés meravellant-se, ella mateixa plena de tal virtut, que vora i plena de gent s'hi mostra en solitud. Veuríeu allà viure les pedres solitàries, amb un respir tan clar, tan pur i tan potent, que els munts volen parlar de coses llegendàries i les pedres us semblen més vives que la gent. Veuríeu l'antigó explorada pel vent i daurada pel sol i viva eternament, dormida quan la nit retorna amb les estrelles, llevada quan el jorn li du ses meravelles, i atenta fins a dia al llarg de son camí, més llarg que qualsevol de cara a son destí. Veuríem per què Roma és la ciutat eterna, l'antiga i la futura, i ara la moderna. Per què obre els ulls i parla des de bon matí, fins cap al tard, moguda per una força interna que és viva dins la pedra i els homes els governa. Damunt de les ruïnes del marge palatí i a baix tot l'entorn de l'arc de Constantí. La meva vida hauràs partit en dues i em deixes sols el meu pervindre curt. El meu passat se'l mengen les brumes i el meu futur de bon poder ser sol. Del meu present te'n faig una corona que no t'arriba ni a seguir el front i cerco en va de cloure-la rodona per a seguir la teva testa en dona. Del passat i el present que t'ofereixo, l'un és en l'holocaust i l'atueixo als teus peus, l'altre és d'amor ardent i el toc en tu vingut de l'altra banda del nostre parc lament, on vull fermar el meu futur que branda fort amb la terra alt en el firmament. Allà hi tinc enterrada la meva jovenesa, que tota fou ornada de fúria, de candor, de vanitat i escuma, de fum i de peresa, i amb comptes de les ales, de plomes de còdols. Allà hi tinc recollides les batalles perdudes, i allà són drets encara tots els meus enemics. Adéu, Florència meva, de les torres agudes, de tres batalles, dues em porto de perdudes. El passat i el present seran per mi ben rics de lliçons i pobres d'avantatges. Tinc clares en el dos les seves dues imatges marcades a passeig. Adéu, Florència de la gràcia infinita, el mar em crida que l'altre cantó. No hi ha calma per mi tan lluny de la fita, ni repòs que no sia de la glòria, Senyor. Adéu, Florència, de la sortida aroma que ve dels llits del teu àgil escut. El camí de ma pàtria va d'aquí fins a Roma, travessa son port i se'n va ressurgir. Fons de Nàpols, d'Orvieto i de Siena, caminant per damunt de Llupi. Ve després a Perugia i a Arezzo, deixa Assís i se'n va decidir. El camí de ma pàtria és florir. Mentrestant em delé, la meva hora s'acosta, és passada l'aurora, el migdia ha sonat. Veig a la llum pel·linar el cantó de la costa i a la nit cal que fini la remor del combat. Adéu, Florència, si et recordes de mi, vine a trobar-me fins a mig camí. Si oiéssim les columnes
en cadascun dels estils, car són fetes de cascades, com si fossin de cristall, i aguanten tota la vida damunt de les campanyes, de rosada matinera, de retorn de la vall, a baix on l'aigua s'esquerra. Són sense fi, mil cascades que vaig de dalt estan. Des de sota de les cases són peces com un encant, sense capitell, sense sol, i estirada gentilment, com si fossin pentinades per una pinta d'argent. I tiroïda damunt d'elles, les columnes de l'encís, es guarda la vall romana, feta de plans i or massís, tota plena de guspires, de rosada artificial, a la tarda i tot el dia, com rosada matinal, que fugen de les cascades, que s'enfilen amb el vent, i van a la vila de l'Este i s'allunyen del corrent. Per què s'estimen tant la vila? Jo havia dit tant. El sol roent
No hi ha manca del friu, feta d'aromes de vi, vestida amb robes de trill i embolicada de tu. No hi ha manca del friu, de la gràcia més subtil, amarradora dels coixins i les catifes suaus, amarradora de les aus, dels llums pàl·lics i dels xins i dels tendres carolins. Friu humana que tens els ulls juveners com l'argent viu, a qui l'aurora somriu quan s'adora el portal que la banda de llevant. Si trobes en el coixí una llàgrima per a mi, sentint el sol teu, pensa en la meva salut. Potser dins del seu cristall hi trobaràs el meu cor com a dintre d'un mirall dels teus rinxos de fil d'or. Jo, amb les meves, per consol, bé els hiverns i els teus cabells d'or, com les trenes del sol, bé els conec prou, són aquells que et desconsolen d'estria cada nit i cada dia. Si trobes un coixí, com una pèrdua perduda, una llàgrima per mi, pensa que és meva i per tu, que no te l'he pogut dur de tan llarg que és el camí, i que venia pel cel passant-me tots els seus ulls, seguida dins d'un estel, i ara, al fi de son anel, el vell camí de tots els ulls. Voldria dormir
sandàlies i del meu amor propi uns mitjons blancs de lli. Voldria que la terra fos coberta de dàlies i dels camps de batalla fer-me'n un gran jardí. Voldria que la vida passés tota vestida de sedes i coberta d'aromes a desdir, de gasses ondulants, sempre rejuvenida, i la voldria veure sense sentir-la en mi. Voldria que el orgull, tot fent-me una carícia, partís ben lluny per sempre, deixant-me en pau d'aquí, i em ve que l'amor propi en hora tan propícia fugís, despreciant-me i que em deixés dormir. Oh, quantes amistats tindria jo aleshores! Vindrien en cua a veure'm un jardí i tots em lluirien en trobar com les hores s'allunyen lligades, sense fer-se sentir. Però l'orgull no em deixa, em vella i em vigila, mentre els amics contemplen les flors d'un jardí. Mentre el rossinyol canta, refila que refila, i mentre el temps camina fugint d'ells i de mi. Espia amb uns propòsits, no entens, ma consciència, comanda cada dia mil feines sense fi, i m'omple de desfici i somnis d'opulència, mentre el món voldria que fos pobre i ruí. I jo mateix voldria fugir i alliberar-me, ser una mosa i lenta olor de jasmí, volar a la puntura com ella i escampar-me sense tenir propòsits ni desig ni camí. I mentre un dormís, si l'altre no vigila, l'orgull i l'amor propi, tots dos ben lluny de mi, voldria que amb la calma mon ànima tranquil·la sentís el boig pregon de viure perquè sí. Moltes gràcies, sobretot, a tots els rapsodes, tots els músics, col·laboradors, tècnics, per haver-nos fet passar aquesta ballada, jo diria que inoblidable i emotiva. Moltes gràcies també a tots vosaltres per la vostra assistència. Crec, sincerament, que aquesta experiència no pot quedar aquí, i és per això que us animo a tots plegats a pensar en més recitals, com a mínim, pel proper Sant Jordi. Espero que activitats com aquesta ens facin sentir el museu més a prop, perquè el museu és de tots, i perquè, malgrat ser un museu petit, hem d'intentar convertir-lo, entre tots, en l'eix vertebrador de la cultura i el patrimoni del nostre poble. Bé, hem pensat que una bona manera d'acabar el recital d'aquesta nit seria amb una interpretació de la cançó del Ventall. La cançó del Ventall és un dels poemes de la segona part del llibre de Josep Aragall, que, com veieu, ha estat magníficament musicat i interpretat. Bé, demanem ara la participació de tots els rapsodes, de tots els músics i de tots vostès per acomiadar aquest acte amb aquesta magnífica poesia, amb aquest magnífic poema. Endavant. Gràcies. Que a la tornada que fem amb el Clarí, que ens ajudéssim tots, ja us feu la senya, no?
I entre tots, el cor i vosaltres, doncs, fem-ho més bonic. Caduca.